Benvinguts i benvingudes. Nosaltres som l'Aaron i el Rai i en aquest vídeo us volem presentar la iniciativa pública del projecte Canviem-ho. El projecte Canviem-ho és una iniciativa pionera a Catalunya, impulsada a finals del 2009 per l'Ajuntament de Barcelona, i és una de les primeres polítiques públiques de gènere dirigida als homes, no només a Catalunya, sinó també a la resta d'Espanya. Des del Canviem-ho realitzem accions al voltant de les masculinitats adreçades a la població en general de Barcelona, especialment als homes, per tal de promoure processos de consciència, aprenentatge, de maneres de ser home més flexibles, saludables, respectuoses i igualitàries, allunyades del model de masculinitat patriarcal vinculat amb la violència i la dominació. Fins al moment, totes les polítiques de gènere han estat adreçades a les dones. Però els homes també formem part de les relacions de gènere i tenim el dret i el deure de poder revisar la nostra identitat i les nostres relacions. Perquè el patriarcat, si bé és cert que discrimina i oprimeix a les dones, també té conseqüències negatives per als homes i es limita en el seu desenvolupament. És evident que l'home d'avui en dia està en crisi, la masculinitat està en crisi entre una masculinitat tradicional, hegemònica, rígida i els nous postulats feministes entorn als homes. Llavors nosaltres pensem que els homes necessiten espais on puguin reflexionar sobre totes aquestes qüestions que els incumbeixen a ells i a les seves pròpies relacions i així poder prendre decisions amb millor consciència. Sovint les dones tenen més facilitat per demanar ajuda, per qüestionar-se el seu gènere i per iniciar processos de transformació personal i col·lectius. En aquest sentit, als homes ens costa més demanar ajuda. I és que els espais típicament masculins han sigut el futbol, el bar, el carrer, la feina, i normalment ha mancat una comunicació en la que els homes es poguessin mostrar de manera íntima, explicar el que els hi passava en el fons, a parlar de les seves vulnerabilitats, les seves problemàtiques, les seves dificultats. Llavors, creiem que és important oferir un altre tipus d'espai amb una qualitat diferent. Perquè treballar el gènere amb els homes comporta no només beneficis a les dones i als infants, sinó que realment té beneficis també per als homes, tant a la seva vida personal, relacional com social. En definitiva, amb la igualtat, amb l'equitat de gènere, hi guanyem tots i totes. Des del Canviem-ho tractem moltes temàtiques diferents que giren al voltant de la pròpia masculinitat. La bàsica i principal, que és estructural, és sobre entendre com hem construït els homes el gènere, la nostra pròpia manera de ser homes i la nostra identitat masculina. Un altre tema vindrien a ser les relacions afectivosexuals, les relacions de parella, quins han sigut els nostres manaments, com ha sigut l'aprenentatge d'aquestes relacions i com hem pogut posar en joc això en les nostres vides. Un altre tema molt important és el tema de la violència, no? Aprendre a percebre-la, a detectar-la i a trobar espais on poder transformar-la en via d'actituds més respectuoses i igualitàries. Un altre tema important per al Canviem-ho té a veure amb com els homes vivim les nostres emocions i com el gènere ha tingut un impacte en aquesta identificació, en aquest reconeixement de les emocions pels homes. Sobretot treballant aquelles emocions que han estat com limitades als homes, com pot ser la tristesa, la por, l'inseguretat. També treballem tot el tema que té a veure amb la corresponsabilitat i la conciliació i com els homes ens incorporem al món reproductiu i com gestionem aquest temps, amb el temps personal, amb el temps de treball. En aquest sentit, per nosaltres també és molt important i creiem que és una palanca de canvi dels homes, és el treball en relació a la paternitat. Promoure paternitats que siguin més responsables, que siguin més actives, conscients. I finalment, un dels temes que també abordem és tot el que té a veure amb la salut física dels homes i com ens relacionem els homes amb el nostre propi cos i amb la vulnerabilitat. En aquest sentit, per exemple, amb els joves és molt important treballar tot el que té a veure amb les conductes de risc. Hi ha tres línies de treball diferenciades. La primera línia de treball
tenen a veure amb les accions dirigides a la ciutadania, dirigides als homes sobretot, però també a les dones. La segona línia de treball té a veure amb les accions dirigides a professionals, tant de serveis com d'entitats i associacions de la ciutat de Barcelona. I finalment, la tercera línia de treball té a veure amb totes les accions de divulgació, de coneixement sobre les masculinitats i la creació de materials propis des del projecte. Si voleu més informació d'aquestes línies de treball, als següents vídeos us explicarem cadascuna d'aquestes línies.